Diuen que el nostre sistema públic de pensions és insostenible, però el que és insostenible són els seus arguments. En aquests darrers anys ens hem cruspit el 70% de la guardiola de les pensions i diuen que no hi ha diners, però el que han fet és que han actuat com un verdader cavall de Troia, destruint el sistema dins de dintre. Si no hi hagués hagut la reforma laboral, haguéssim recaptat 30.000 milions d'euros més. Si no ens haguéssim dedicat a subvencionar les empreses, haguéssim recaptat 27.000 milions d'euros més. Si el govern del PP no s'hagués volgut carregar les pensions, avui tindríem 60.000 milions d'euros a les arques de la Seguretat Social, 4.000 milions d'euros de superàvit. És en aquest sentit que exigim que es deroguin les reformes laborals. És en aquest sentit que exigim que crear un mercat de treball de qualitat. Volem parlar d'ingressos a la Seguretat Social, perquè la Seguretat Social és el millor mecanisme de cohesió social i d'igualtat a casa nostra. I la UGT de Catalunya estarem aquí per defensar-ho, ara i sempre.